Però insisteixo, la bona notícia és que estem culminant el procés. No només tenim una via, sinó que en tenim 3. I les 3 poden ser bones. Per tant, quan un tria entre coses bones, es pot equivocar poc. Es tracta d'equivocar-nos al mínim i es tracta d'encertar al màxim. Doncs d'això es tracta. Les 3 opcions, com us deia, són aquestes eleccions autonòmiques, que serien altre cop formalment autonòmiques, però ara ja no amb caràcter plebiscitari, que ja les vam fer, sinó amb caràcter constituent. La segona seria aquesta declaració unilateral d'independència i la tercera seria el referèndum per la independència. Cada una d'aquestes 3 opcions tenen variants. Per exemple, el referèndum per la independència pot ser un referèndum, teòricament pot ser un referèndum pactat amb l'Estat, com a teoria és possible, no? No l'hem de descartar com a teoria, jo soc dels que penso que és molt difícil, però les coses que poden canviar molt, doncs aquest referèndum pot ser pactat amb l'Estat, pot ser un referèndum convocat des del Parlament de Catalunya i per tant amb la normativa catalana i amb emparament també la normativa internacional, per tant el que s'ha acostumat a dir un referèndum unilateral d'independència, però també podríem afegir una tercera via, també molt remota, potser molt estranya, però no la descartem. Un referèndum unilateral d'independència convocat des del govern espanyol. Si a l'últim moment, quan ja tinguem un peu i mig a fora, que això arribarà tard o d'hora, hi hagués, és molt suposar, un govern intel·ligent a l'estat espanyol, no descarteu que... És molt suposar això, No descarteu que una part, diguem-ne, dels que tenim a l'altra banda també són intel·ligents. No tots llegeixen el Marx i fumen un puro i estan dormint. N'hi ha que... Per tant, quan veus que ho tens tot perdut, una estratègia seria convocar un referèndum ell, sense pactar amb ningú, per intentar guanyar-lo. Tercera possibilitat, simplement per dir que hi ha 3 vies, però totes tenen variables i a més no són excloents. Es pot fer unes eleccions constituents i abans o després fer una declaració unilateral. Es pot fer un referèndum i també fer una declaració unilateral abans o després. Per tant, són 3 vies, per entendre's, ho analitzarem així per separat, però que no són excloents i que tenen variants. Abans d'analitzar pros i contres, una qüestió que em sembla important, perquè aquí en el fons estem parlant de sobirania. Ser sobirans per poder decidir, tenir un estat o no tenir-lo, però poder decidir. I la sobirania és una qüestió que no és fonamentalment una qüestió de dret, sinó de fet. És sobirà aquell que té el domini d'un territori. Independentment de les declaracions que pugui fer, teòricament, formalment, per moltes d'uis o molts referèndums que hagis fet i hagis guanyat, si no domines efectivament aquell territori que dius que és independent, això no és sobirania ni tampoc hi ha independència. Si l'endemà de fer una declaració unilateral d'independència o de guanyar un referèndum, el conseller d'Interior no mana els 15.000 Mossos d'Esquadra, no pot imposar, aquí no hi ha sobirania. I si hi ha 1.000 o 1.500 que no volen creure aquest conseller, tenir sobirania vol dir ser capaços d'agafar aquella arma, aquella placa i fer-los anar com a mínim de vacances un temps. I l'endemà de fer una declaració unilateral o un referèndum, tenir sobirania vol dir si les nuclears fessin el tonto i volguessin apagar un dia o 2 el corrent per espantar-nos, doncs ser capaços d'anar i imposar allò que la majoria, la voluntat del Parlament de Catalunya, que ja existeix, ha acordat. Dit al revés, un estat que no té això és un estat fallit. Hem de tenir molt clar quina força, quin domini tenim en un territori, perquè si no, no hi ha sobirania, per molt que declarem, per molt que fem. Per tant, la sobirania no és fonamentalment una qüestió de dret, sinó una qüestió de fet. I hem de tenir clar si realment l'endemà de qualsevol d'aquests processos, de qualsevol d'aquestes vies, tindríem o no tindríem aquest domini. I al contrari també, fixeu-vos que passa a ser molt relatiu quina via escollim si és que darrere tinguéssim un gran suport popular que ens assegurés un claríssim domini. Si realment tinguéssim aquest domini tan clar, tan assegurat, la via del DUI o la via del referèndum o les eleccions serien molt secundàries, molt irrellevants. Internacionalment hi ha exemples que s'ha vist, que s'ha fet una via o una altra, era quasi bé el de menys, però darrere hi havia percentatges molt importants a favor. I no només percentatges, sinó gent disposada
a fer algun sacrifici, o més d'un. Dit això, de les tres opcions que us deia, la DUI, el referèndum i les eleccions constituents, començo per aquestes últimes. Unes eleccions com les que estan plantejades ara, d'aquí ja hi ha famosos 18 mesos, que ara ja són 13, 14, els que siguin, serien, insisteixo, formalment autonòmiques, una altra vegada serien formalment autonòmiques, però ara no hi ha un caràcter plebiscitari, que ja es van fer i ja es van guanyar. Us recordo, tots ho teniu clar, no? Va sortir un 48% a favor, un 39% en contra i un 11% que encara no s'han manifestat. Es van fer i es van guanyar. Un 48% aquí i a tot arreu és més que un 39%. Però un 48%, tots ho sabem, no arriba a aquesta xifra mítica i mitificada del 50%. Per fer la majoria de coses mai es demana un 50% del cens de la població. Majoria, que és el que està buscant aquest senyor que quan no llegeix el Marc i fuma puros busca una majoria mínima per governar i després decideix coses importantíssimes. Ningú els demana que tinguin majoria absoluta. Aquí sembla que per fer aquesta cosa tan important ens posem també aquesta barrera, però 48 és més que 39. Com que eleccions plebiscitàries ja es van fer, aquestes tindrien caràcter constituent. Avantatges i inconvenients. Primer avantatge, si fem unes eleccions formalment autonòmiques no es trenca la legalitat, fins que es constata, en aquest cas seria per un segon cop, si és que així fos, que hi ha una majoria de ciutadans que voten a favor de la independència. Si es fa unes eleccions formalment autonòmiques, els partidaris del no normalment s'hi presenten i per tant no hi ha boicot electoral. Aquest és un avantatge important. La participació és molt alta i per tant si guanya el sí, aquest sí queda clarament legitimat internament i internacionalment. Que això també evidentment és molt important. Perquè estem parlant de crear un estat, volem formar part d'aquest club, que és un club d'estats, i que encara que no sigui imprescindible per ser un estat que et reconeguin, no és imprescindible, és molt convenient. No sé si alguns de vosaltres heu creat mai una associació. Per crear una associació no cal anar al registre. Ara, per demanar una subvenció, sí. Per existir, com a persona, no cal que t'hagis empadronat. Això tothom ho sap. Jo existeixo encara que no estigui empadronat. I hi ha gent que no està empadronada, no està enlloc i existeixen. Ara, pel tràmit jurídic normal, és estar empadronat, si això està bé registrat, si ets un estat, està bé que et reconegui. Però per començar a existir no cal que et reconegui ningú. O primer et pot reconèixer un, després 3, després 33, etc. Per tant, si hi hagués una altra participació, com és lògic en les eleccions d'aquest tipus, internacionalment això tindria un pes. Si són eleccions autonòmiques, formalment autonòmiques, encara que tinguin caràcter constituent, no hi ha costos personals ni pels funcionaris ni pels polítics. Almenys d'entrada, perquè el que s'ha dit és que si són eleccions constituents, quina és la principal funció que ha de fer aquell Parlament? Fer una Constitució. I fer una Constitució és materialment contradictori amb que hi hagi una altra Constitució. Una Constitució, per definició, és la norma jurídica suprema d'un ordenament, d'un estat. Si tu en fas una i hi ha una altra, òbviament això és materialment anticonstitucional. Ara que hem de tenir una altra sentència del Tribunal Constitucional avui a la tarda, per ens animant, doncs fer una Constitució, que és la primera, la principal funció que tindria aquestes eleccions, fora materialment inconstitucional, fora un trencament. I per tant aquests presumptes avantatges són relatius, perquè no hi hauria, al moment de fer les eleccions no hi haurien funcionaris impugnats, no hi haurien polítics processats, o més polítics processats, però al moment de fer la primera redactat, el primer seure a la comissió, sí. Per tant, simplement posposaríem això. Finalment, si després d'una victòria independentista vingués immediatament una declaració unilateral d'independència, evidentment el Parlament té una voluntat acabada de manifestar, una voluntat actualitzada, i per tant entremig no hi ha hagut eleccions amb resultats diferents. Aquest és un argument, per a mi molt feble, però que a vegades fan servir. Després d'aquelles eleccions del 27 de setembre, que va donar una majoria independentista, aquest 48 que dèiem, després hi ha hagut altres eleccions i la gent a Catalunya ha votat coses diferents. És un argument feble, perquè això passa arreu del món
que hi ha eleccions per elegir l'Obama i després hi ha eleccions per elegir el seu Congrés, i l'Obama és un partit i el Congrés pot tenir majoria un altre, i no passa res. Però sí que fer unes eleccions constituents tal com estan previstes ara tindria l'avantatge que aquella foto seria la darrera foto, i si allà sortís una majoria absoluta, aquella voluntat del Parlament està actualitzada, és l'última. I per tant té més força, insisteixo, internament, perquè sempre n'hi ha despistats i descreguts i de dubtosos, i també internacionalment. Inconvenients, que també n'hi veig. Si es fan unes eleccions autonòmiques, com que encara no s'ha fet una DUI, no s'ha fet una declaració unilateral d'independència, cal seguir amb la normativa electoral espanyola. Aquelles eleccions s'han de continuar fent amb la normativa espanyola, que això inclou un cens fet, diguem-ne, pel qui ho està fent fins ara, que pot ser clarament adulterat. Suposo que no us sorprendreu, no, vistes les gravacions que s'han vist i les coses que han fet fins ara, més o menys amagades, més o menys obertes, que és, ara tenim un cens a Catalunya, sembla que són 5.300.000 i pico, quasi bé, posem xifres rodones, 5 milions i mig. Si veiessin que les coses van mal dades, algú li estranyaria que aquest cens passés a 6 milions i mig en els últims 10 dies? A mi no, I és relativament, tècnicament fàcil, és empadronar unes quantes persones, no sé, a casa del senyor Albiol, per exemple, passarien a estar empadronats 30.500. I el que ha de fer el cens estaria mirant al sostre dient, jo no veig res. Com tampoc han vist res de normal que dues persones cobrant cadascú sous públics estiguin allà negociant per perjudicar una opció política. No han vist res, ni mai veuran res, perquè no volen veure. I per tant, aquest és un principal inconvenient. Si fan les eleccions i ells posen la norma i ells posen l'àrbitre, que és la Junta Electoral Central, quan passen qualsevol anomalia o quan convoques a segons quin partit, tots te'l poden impedir que es presenti. Fins ara no ha passat. Aquí, al País Basc, sí que saben de què parlo. No? I spots electorals, campanyes institucionals que te les vetin, i en canvi a totes les televisions, mentre estem fent aquestes eleccions, matí, tarda i nit, televisions espanyoles que tenen també molta audiència a Catalunya, estessin fent debats contínuament, i debats això sí en pluralitat, hi hauria un del PP, hi hauria un del PSOE, hi hauria un de Ciudadanos, què més voleu, no? Pluralitat. Això seria, jo crec que inevitable, perquè no serien unes eleccions més, serien eleccions amb caràcter constituent i ara sí que n'hi ha per totes. I per tant, jugar amb les teves normes i jugar amb el seu àrbit, no sé si alguns feu esport, però tens poques possibilitats de guanyar. No dic que no n'hi hagi, però ho tens més difícil. Dificultats del vot per correu, tampoc no cal que ho expliqui, no? Les últimes eleccions crec que hi havia 250.000 persones que teòricament podien votar. Si no recordo malament en van votar 15.000. De 250.000 a 15.000, això què se'n diu? Això se'n diu un procés no democràtic, així directament. Perquè la cosa més bàsica en un procés electoral és poder votar. Doncs aquí va haver moltíssima gent que no van poder votar. Aquests 250.000 vots de l'exterior és un 4,5% del cens, aproximadament. Fixeu-vos, abans parlàvem del 48, faltava poc per arribar al 50. Només que la participació hagués sigut semblant, del 70 i pico per cent com va ser, del 75, si no recordo malament, només que haguessin tingut la mateixa proporció, ja haguéssim arribat al 50. Tant a vegades ens posem molt limitacions, no hem arribat al 50, no hem arribat perquè potser les normes tampoc eren molt exquisidament democràtiques, per dir-ho suau. Un altre inconvenient d'unes eleccions plebiscitàries, unes eleccions constituents. El govern de Catalunya estaria en funcions. Al moment que convoques unes eleccions, el govern passa a estar en funcions. Per tant, amb les seves possibilitats d'actuació més limitades. Pot fer coses, però és un moment més de debilitat. El Parlament està dissolt, el govern està en funcions, no és el millor moment, segons com, per fer front a decisions molt valentes. Decisions que requereixen, diguem-ne, un suport clar. És, crec, un inconvenient. Internacionalment, crec que també fàcilment continua sent vistes com unes eleccions internes, regionals. Si tu no has fet cap declaració unilateral, unes eleccions formalment autonòmiques, doncs què són? Una qüestió regional. Sí que podríem intentar, diguem-ne, internacionalitzar i fer veure que aquí s'està debatent això que s'està debatent, que si surt que sí, seran eleccions
constituents, per tant es farà una Constitució i hi haurà un estat nou. Pots intentar-ho. De fet, crec que aquesta batalla la tenim bastant ben encaminada. Gràcies a la feina que ha fet l'Assemblea, les últimes manifestacions, diguem-ne que la gent que llegeix, a fora de Catalunya, internacionalment, que són molts, ja no només tenen clar diguem-ne que aquí hi ha alguna cosa, sinó tenen molt clar diguem-ne què està passant. Però formalment no deixarien de ser unes eleccions internes i per tant que ens requeriríem després una declaració unilateral d'independència o alguna altra sortida que formalitzés, fes més solemne allò que haguessin fet unes eleccions que formalment, insisteixo, eren eleccions des de fora vistes com a regionals. Un altre inconvenient, i per mi el més important, un període constituent és un període de divisió de l'independentisme. L'independentisme que ha costat que vagi junt, que és natural que sigui divers, perquè totes les societats democràtiques, totes, tenen o haurien de tenir com a valor la diversitat, el pluralisme, i per tant en el món independentista, com que és democràtic, doncs també. Això és normal. Ara, en un moment en què tu has de debatre no només un objectiu, que la independència, sinó que has de debatre posant negre sobre blanc com vols que aquella societat que tu t'imagines, aquells anhels que tu tens es posin en una Constitució, és fàcil que surtin els interessos no només divergents, sinó contraposats, perquè és natural, és diguem-ne, la base de qualsevol democràcia, que hi ha interessos contraposats, no? En l'àmbit laboral, en l'àmbit de l'energia, el nuclear, en l'àmbit de la llengua. Ja s'ha vist en aquests dies també, quan han sortit aquests debats, que tothom pot ser independentista, però després diu, bueno, la llengua única oficial, o dues, o... Per tant, en un moment constituent, que és el que seria just després de les eleccions, hi hauria necessàriament una certa divisió perquè hi haurien voluntats de posar, diguem-ne, a la Constitució unes coses i no unes altres. És obvi, però crec que val la pena recordar-ho, que, diguem-ne, aquests interessos sectorials, aquests interessos contraposats, podrien afeblir l'independentisme. I finalment un dubte, que no sé si sóc l'únic jo que se l'ha plantejat, no? Les eleccions constituents anirien millor que les eleccions del 27 de setembre del 2015? Jo sóc optimista, però les coses poden canviar en bé o en mal. Tampoc cal que siguem molt experts per veure que les enquestes electorals fallen, no? Algunes fallen com l'escopeta de fira, diguem, no? Però no encerten ni una. Com sabríem, diguem-ne, si estem en un bon moment, com sabríem si aniríem millor? Les enquestes en principi són la base del que hem de saber. També el nas de cadascú, veure si estan més inflats o desinflats, això també crec que acaba sent important. Però clar, fer unes eleccions constituents vol dir que si guanyes tens avantatges, també alguns inconvenients, però pots no guanyar. Passo a la segona via, la declaració unilateral d'independència. Insisteixo, no és incompatible en fer eleccions, perquè després de les eleccions podria venir una declaració, o fins i tot abans. Només una precisió, de declaració unilateral d'independència fins ara no hem fet cap, al segle XXI. Si ens rematem a Pau Clàries o Francesc Macià seria una altra cosa, si ho era o no ho era, molt bé. Però al segle XXI no n'hem fet cap. El que va fer el Parlament a l'inici d'aquesta legislatura va ser una declaració solemne de que iniciava un procés cap a construir un estat. És un avís intern i internacionalment per dir comencem un procés que ens portarà cap aquí, però això encara no és. Aquí ha nascut un estat. No és l'inscripció al registre de dir aquí hi ha un nou subjecte que és un nou estat. Això encara no ho hem fet. Una declaració unilateral vol dir això, que tu declares que aquí neix un nou estat. I el que deia abans, al moment de naixença has de demostrar. Aquesta és la qüestió més important, és demostrar que no només ho dius, sinó que ho domines, un territori. Aquesta declaració unilateral d'independència es podria fer en qualsevol moment. De fet, ja s'hagués pogut fer. 48 és més que 39, tenim majoria, doncs es que es pogut fer. Es pot fer ara en qualsevol moment.
Quins avantatges veig d'aquesta declaració? Si es pot fer en el moment que es vulgui, pots triar el moment que més t'interessi. I el moment no és casual. Hi ha moments en què el vent bufa més, encara que tu no vulguis vas més infladet de veles. Hi ha altres moments no tant, perquè passen coses al món, a Catalunya i al món. Pot haver un segon referèndum a Escòcia i amb perspectives de guanyar-lo. I després aquells que deien que estaríem volant per l'espai sideral, doncs potser haurien d'anar més calladets, o no, perquè podrien continuar dient el que volguessin, però convencerien menys. Alguns potser, després d'aquest resultat de les eleccions del 26 de juny, que han vist que una nova esquerra que pogués acceptar un referèndum, han vist que ser-hi era, però no per governar, sembla. Doncs van passant coses que potser van canviant les circumstàncies. I per tant no és casual, no és irrellevant poder decidir en quin moment convoques aquest acte de declaració unilateral d'independència. Si tu tries el millor moment. I una declaració unilateral, com que per definició és unilateral, la tries tu, doncs pots triar el millor moment. Després d'aquesta declaració es pot ratificar en un referèndum. No és incompatible. Tu pots fer una declaració i pots convocar, a la mateixa declaració, convocar un referèndum. No és incompatible, això. Si realment es fa una declaració unilateral d'independència, com que formalment ja s'és independent, això que dèiem abans, no cal estar sotmès a la normativa espanyola. I per tant, de cop ja, si ets independent, si ja t'has declarat independent, treus tots aquests avantatges. No depens d'un cens, que te'l poden adulterar, no depens de la Junta Electoral Central, etc. Tens clarament avantatges. No només en el moment que a tu t'interessa, sinó que amb la normativa que almenys no et perjudica. Tercer avantatge, és un missatge clar. Una declaració unilateral d'independència s'entén aquí i a tot arreu. Declaració unilateral d'independència. En relació a les eleccions autonòmiques, però amb caràcter constituent, és una mica més enrevessat. Són eleccions formalment autonòmiques, però hem de fer veure que són, perquè de fet ho seran constituents. Internacionalment és més clar, declaració unilateral d'independència. La pots fer tan solemnament com vulguis, amb el Parlament, amb observadors internacionals que haguis convidat, prèviament havent pactat amb alguns estats més valents que ja estiguin disposats a reconèixer des de l'endemà, etc. Tries el moment, tries també la normativa i és un missatge clar. La declaració unilateral d'independència s'ha fet servir, com sabeu, en alguns països com Letònia, com Lituània, l'any 91, o més recentment a Kosovo, el 2006. I clar, a Kosovo van tenir una sort, o un encert, no sé, que és que van tenir el suport inicial dels Estats Units, del Regne Unit i de França. Inicialment Sèrbia s'hi oposava rotundament, agressivament, però fins i tot Sèrbia ha acabat reconeixent Kosovo de facto, no de dret allò que dèiem, però de facto ha permès. A canvi de què? De que els hi permetin continuar negociant estar a la Unió Europea. Per tant, ja han fet declaracions que estan reconeixent com a interlocutor, i si reconeixes com a interlocutor, com a estat, encara que no el reconeguis, ho estàs fent. Perquè si estàs parlant amb algú, vol dir que hi ha algú. És així. La immensa majoria dels estats del món l'han reconegut, a Kosovo, n'hi ha alguns que no. Alguns encara no, com per exemple Rússia, o Angola, o Espanya. Són estats d'un nivell democràtic, com tots sabeu, altíssim, i per tant, això és el que pot passar a una declaració unilateral, que no tots el reconeguin, o no tots el reconeguin de seguida. Clar, Kosovo, insisteixo, tenia l'avantatge d'aquests padrins, diguem-ne, que no sé si tindria, també ho hem de valorar, Estats Units, Regne Unit, França. L'exemple de Kosovo també va ser molt important per una altra cosa. Sèrbia es va queixar d'aquests suports, d'aquests reconeixements, i va demanar un pronunciament del Tribunal Internacional de Justícia. Insisteixo, es va pronunciar a petició de Sèrbia i va declarar que una declaració unilateral d'independència, quan no han deixat altres vies, no és contrària a l'ordenament internacional. 2006. Perdó, això va ser el 2006 a la declaració, 2010. És important, perquè va crear aquests precedents internacionals que no hi havien sigut només que en processos de descolonització,
i aquesta és l'excusa, si no ets una colònia això no val, però ja surten nous processos en què ja no és allò. Només entre parèntesis, aquells que diuen que la independència, els processos aquests només són per als processos de descolonització, que tinguin clar una cosa, a la Declaració Universal i als pactes de Nova York, que és els que reconeixen aquest dret a l'autodeterminació, no diuen lloc que el dret a l'autodeterminació dels pobles només sigui pels països colonitzats. El que passa és que l'aplicació pràctica que s'ha fet fins ara és només pels països descolonitzats. Però, insisteixo, un principi pot tenir, de fet té sempre en dret diferents aplicacions. Ara fins ara se n'ha fet una, però ja se'n comencen a veure d'altres. Per tant, declaració unilateral d'independència que han tingut èxit. Insisteixo, Letònia, Lituània, el 91, Kosovo més recentment. I per tant, un cop et reconeixen, un cop has fet una declaració unilateral d'independència, ja et poden començar a reconèixer. Aquest és un dels avantatges. Si prèviament ho tens pactat, l'endemà hi pot haver estats que et reconeguin. I jo crec que tindríem de seguida estats, perquè hi ha estats, o sorpresa, per alguns de més enllà de l'Ebre i més enllà, hi ha països democràtics. Hi ha països que llegeixen la Declaració Universal i diuen sí, dret a l'autodeterminació. Alguns quasi han fet el pas, recordeu alguns pronunciaments del Parlament de Dinamarca. Islàndia, l'endemà de la declaració d'independència d'Eslovènia i Eslovàquia, doncs ho van fer. Aquests països, Eslovènia, Eslovàquia, Dinamarca, Islàndia, les repúbliques bàltiques, jo no sé si han pactat els que estan teòricament dedicant-se a això i anant pel món alguna cosa, però vist els seus precedents, que en altres estats ho han fet i ho han fet de seguida, no seria estrany. I per tant no seria estrany que l'endemà d'una declaració d'independència, demà, o d'aquí un any, o d'aquí un any i mig, l'endemà donguessin suport. Insisteixo, per ser estat cal tenir reconeixement internacional d'altres països? No cal. Convenient, sí, però crec que de seguida n'hi hauria uns quants. En tot cas, em sembla que sí que s'ha de tenir molt clar, és que fins que no facis una declaració unilateral d'independència, mai ningú, cap altre estat no et reconeixerà. Si tu no fas el pas de fer aquesta declaració, no hi ha reconeixement. Si fas el pas, pot ser que trigui, pot ser que en tinguis uns quants, després uns quants més, això queda en el dubte. Però si no fas la declaració unilateral, mai cap estat et reconeixerà preventivament, prèviament. Per tant, si vols que et reconeguin, primer hi ha d'haver una declaració unilateral d'independència. Inconvenients. Tenim majoria de ciutadans a favor de la independència, ho he dit, tots ho teniu present, no? Aquest 48 a favor, només un 39 en contra, però no s'arriba, evidentment, a aquest 50%, que és el mínim que normalment es demana en contextos democràtics per validar una declaració unilateral d'independència quan la fa el Parlament. És el que s'acostuma a demanar. Per tant, un inconvenient evident és que segurament, pel fet que falta aquest petit percentatge, hi hauria una major reticència per part dels altres estats a reconèixer Catalunya com a nou estat. Si tinguéssim una majoria molt més clara, segur que hi hauria més estats que reconeixerien aquest nou estat de seguida. Alguns poden estar més dubtosos, poden trigar un temps més pel fet que aquesta majoria no sigui clara. Un temps més esperant què? De comprovar si realment hi ha allò que us deia abans, domini sobre el territori. I aquest temps d'impàs pot ser un temps molt important, perquè aquí sí que hi hauria alguns que no només estarien potser desinflats, sinó que estarien una mica, com ho diria jo, com ho podem dir fi, una mica angoixats, una mica tensos. Vale? I per tant seria veure què són capaços d'aguantar durant un temps. En alguns d'aquests països que us he dit que van fer una declaració unilateral d'independència, com crec que era Letònia, no fa gaire van venir a explicar una periodista que era allà a transmetre, era letona, i ens va dir, home, va anar molt bé finalment perquè no va haver el que tots ens esperàvem, que era una intervenció armada d'un exèrcit molt més poderós que l'espanyol. No hi va ser. Però entre la declaració que van fer d'independència i quan vam veure clar que no farien aquesta invasió, van passar, no gaires dies, però uns quants dies, perquè darrere hi havia el que tot semblava un exèrcit, si no el primer, el segon més poderós del món. Però no hi va ser. Van tenir la sort, que també compta en aquests processos, la sort també compta, van tenir la sort que va haver un cop d'estat, mentrestant,
a l'antiga Unió Soviètica i estaven prou entretinguts, diguem-ne, amb el seu cop d'estat i van considerar que de moment no farien res i de moment van començar a venir aquests reconeixements i després la cosa difícilment tira endarrere. Aquests esdeveniments inesperats també s'hi ha de comptar amb l'inesperat, perquè a vegades ajuden. El que passa que ajuden si llavors tens algú amb audàcia, amb valentia, que sap agafar el vol, diguem-ne, aquesta oportunitat, sap agafar el tren quan passa. I lligant al que us deia abans, com més passa d'aquestes eleccions del 25 de juny, que és el que donaria legitimitat, 25 de setembre del 2015, donaria legitimitat per fer aquesta declaració unilateral, com més temps passa, aquest argument que us deia, que us diran, home, és que aquelles eleccions, aquells representants que van tenir majoria absoluta, potser ara ja no les traurien. Això unes eleccions constituents es resoldria. A una declaració unilateral, com més temps passi, aquest argument, que és fluix, perquè això, que hi ha diferents resultats en diferents eleccions, passa aquí a qualsevol democràcia avançada, però seria un argument. Per tant, si es vol fer una declaració, es pot fer ara o es pot fer en el moment que veus que tens més possibilitats de reeixir i per tant, quan aquells que estan pilotant el procés de veritat veguin que hi ha totes les estructures d'estat, em voleu dir, eines, preparatius, contactes internacionals, estigui a punt. Quan pot ser això? Demà, d'aquí mig any o d'aquí 2 anys. He començat dient que teníeu pressa segurament com jo la majoria, però si a canvi d'un camí segur us diuen 6 mesos més, si és realment perquè necessitem fer alguna cosa, no està així, sinó fer alguna cosa, crec que la majoria no hi tindríem masses problemes. Ara sí, tercera via, el referèndum. Us he dit que hi ha com a mínim 3 tipus de referèndum. El convocat d'acord amb la Constitució espanyola, del 78, que seria un referèndum jurídicament consultiu. Hem de tenir clar, jurídicament no fora vinculant. Ara, si realment es hagués de fer un referèndum pactat a l'escocesa, difícilment, internament i internacionalment, podria tenir un altre caràcter polític que no fos vinculant. Però formalment, jurídicament, era consultiu, perquè els referèndums que hi ha previstos a la Constitució són consultius. Segona possibilitat, un referèndum convocat d'acord amb les normes del Parlament de Catalunya i amb la normativa internacional, el que en diem un referèndum unilateral convocat des de Catalunya. Però també hi ha aquest tercer tipus de referèndum que us anunciava abans, que és el referèndum unilateral convocat pel govern espanyol, per tant, sense pacte. Jo no descartaria tampoc aquesta possibilitat. Si arribem a fer veure que estem ja decidits a anar a la independència, que som majoria, que estem organitzats, que tenim una certa capacitat de sacrifici i que ja estem amb un peu i mig a fora, davant de desesperació poden venir actes desesperats. I si hi ha una mica d'intel·ligència, un d'aquests actes desesperats, però encara una mica intel·ligent, pot ser convocar un referèndum unilateral des d'Espanya, això sí, amb tots els seus avantatges. Per exemple, la pregunta no seria binària, segurament. Seria una pregunta amb 3 opcions. La pregunta, per exemple, podria ser si està a favor d'un estat, mantenir Catalunya dins d'un estat espanyol àmpliament descentralitzat, que avanci cap a un caire federal o no sé què. Aquí podria arrossegar un percentatge de gent que si no hi hagués aquesta opció, tant si tu fas la pregunta, tens també capacitat per incidir en el resultat. Un referèndum no pactat, per tant, unilateral des de l'Estat, només, i aquí ve el seu punt feble, necessitaria que el govern de l'Estat, el que formalment ho convoca és el rei, sempre, però el rei va fent les seves coses, però no decideix en aquest cas res, ni aquest, ni l'anterior, ni cap. Jurídicament és així. Caçar, poden decidir si van a caçar elefants o el que vulguin, però decidir no. Qui decideix? El govern. Un govern és el que hauria de decidir de convocar aquest referèndum unilateral per preguntar al poble de Catalunya. Jo crec que si a l'últim moment es veuen tan desesperats i han de fer això, pot ser que ens ho posin molt difícil, perquè una pregunta amb 3 opcions, amb el referèndum que podria ser, perdó, amb les eleccions que podrien ser, jo diria, amb el referèndum, amb un cens que podria ser adulterat, tindrien molts avantatges. Ens ho posaríem molt difícil, però fos quin fos el resultat, jo crec que ja haurien guanyat, perquè al moment que et pregunten, reconeixen que existeix. I si reconeixes que existeixen, potser ara no sortirà un sí.
però segurament d'aquí un temps que sí. I per tant, si féssim això tan desesperat i no guanyéssim d'entrada, crec que del fons hauríem guanyat. Per tant, crec que és una possibilitat molt remota, que només la faran si no en veuen cap altra, com a última cosa per retenir-nos. Segon tipus de referèndum que pot haver a l'estat espanyol, un referèndum convocat amb la Constitució, com també s'hauria aquest, però pactat. Per tant, un referèndum en què tindria com a avantatge, i després del que hem vist amb el senyor ministre, per dir alguna cosa, el ministre de l'Interior, doncs el que vaig a dir ara és una mica agosarat, no? Però si fas un referèndum pactat tindries el compromís moral de que si sortís un vot favorable a la independència, ja que has pactat fer-lo, encara que jurídicament no sigui, diguem-ne, vinculant, políticament ho fora. Aquest és el principal avantatge. Tindríem el seu compromís moral de respectar el resultat. És un avantatge amb les seves limitacions, no? Perquè el compromís moral de segons qui, el compromís polític de segons qui val el que val. Ara, aquest referèndum pactat seria vist no només internament, sinó també vist internacionalment. I per tant crec que si féssim això, un avantatge hi seria, perquè aquest compromís polític exterior sí que el tindríem. Un altre avantatge del referèndum pactat és que no hi ha riscos personals ni pels funcionaris ni pels polítics. A vegades a l'hora de prendre una decisió un polític també pot valorar això. I no és casual que vagin fent segons quines detencions. Ho deixen ben clar, diguem-ne, els riscos que pot haver. I fixeu-vos que han causat, diguem-ne, uns polítics i no uns altres. En aquell moment el conseller d'Interior que de Unió, que va tenir un cert paper, no és tan causat. Els de Convergència, sí. Vull dir, tontos, no tots. I la por s'ha de fer. Un tercer avantatge del referèndum pactat és que hi ha menys tensió entre la ciutadania. Sempre que hi ha un referèndum hi ha una polarització, hi ha una tensió entre els ciutadans. Un referèndum tan important com seria aquest, un referèndum per la independència, evidentment que hi hauria tensió. Perquè n'hi ha sempre, però és que a més en aquest cas n'hi hauria de creada, hi hauria por. La crearien la por, per terra, mar i aire. I per tant, si fos pactat, n'hi hauria menys. Hi hauria menys perquè els ciutadans veurien que han acceptat fer un referèndum que és legal, aquest seria la seva gran cosa, és un referèndum legal, perquè altres dirien sempre de seguida que és il·legal, i per tant, que si hi vas no passa res, i que si guanyes, diguem-ne, t'ho respecta. Aquest seria un avantatge del referèndum pactat. L'altre avantatge és que segurament hi hauria participació màxima, perquè van a votar els partidaris del sí i els partidaris del no. I van a votar els partidaris del no per una cosa òbvia, perquè quan veuen que allò es respectarà, veuen que allò va de veritat, si surt que sí, perden. I per tant allà s'hi juga tothom, el sí i el no, i per tant hi va tothom. I fins i tot, us vaig especular, també podria ser que un referèndum pactat produís una certa divisió entre l'unionisme, perquè alguns mai acceptaran un referèndum, i si el meu partit l'accepta i em diu que vaig a votar no, jo potser dic no, el que s'havia de fer és no anar-hi, i estic en contra que es faci, perquè si es fa un referèndum pactat, això que deia abans ja els està reconeixent, i per tant potser de passada una part del PP, una part del PSOE potser entra en contradicció i et divideixen, alguns estan a favor de l'abstenció i alguns a favor del no. De passada segurament podria venir això, i per tant encara una victòria menys difícil o més clara pel sí, si fos pactat. Ara bé, inconvenients que poden semblar menors però crec que no ho són gens. Si t'obliguen a pactar has de cedir algunes coses, i potser una cosa que t'obliguen a cedir és que la pregunta no fos binària, sinó que hi hagués 3 opcions per intentar dividir. Encara que fos binària, potser podrien formular una pregunta en negatiu. Això està bastant estudiat, sempre hi ha un percentatge de persones que els hi costa votar que no. Els és més fàcil votar que sí. I per tant podrien fer aquesta fórmula que us deia abans. Està d'acord vostè? Si està pactat t'obliguen, la pregunta no la fas tu. Si és un referèndum unilateral, tu fas la pregunta com vols. Si et fan la pregunta pactada, depèn de la força que tinguis, has de negociar més o menys. Per tant, la pregunta podria ser: vostè està a favor que Catalunya es mantingui a un estat espanyol descentralitzat àmpliament, amb moltes competències, màximes competències?
no estic dient res que no hagi passat. Cameron, que representa que és el polític, diguem-ne, demòcrata, que ha fet un referèndum, no un, sinó dos, no? Doncs tampoc no volia fer-ho d'entrada. El van haver de dir els nacionalistes escocesos que el referèndum el farien igualment. Si el fem pactat, bé, i si no el farem unilateralment. I quan va veure això i va veure que els laboristes escocesos, que eren favorables al no, a la independència, també deien, miri, som favorables al no, però som demòcrates, i si hi ha una majoria de gent que vol votar, nosaltres apostarem per fer el referèndum pactat o sense pactar-lo. Quan va veure això a l'últim moment, perquè no sempre va anar de cara, diguem-ne, a favor del referèndum, va acceptar un referèndum pactat. El que passa que ja van tenir prou força els escocesos per fer un referèndum més clar, amb opció binària, etc. No sé si que tindríem aquesta força, però en tot cas aquest, diguem-ne, inconvenient hi és. Si és pactat, no fas la pregunta que vols, ni tampoc la convoques quan vols. La data tampoc no és casualitat. Tenir aquest petit avantatge, quan estem parlant de percentatges de 2, 3 punts, 4 punts, qualsevol dècima és important. I per tant, si has de pactar, no fas quan vols. Un referèndum unilateral, doncs, per contra, ja veus que, com que és unilateral, no pactes amb ningú, el fas quan et sembla que pot anar millor. I finalment, no cal dir-ho, com que seria pactat, seria encara també amb el sistema electoral espanyol. Per tant, amb tots els inconvenients, el cens inflat o alterat o adulterat, dificultat per votar els catalans a l'exterior, Junta Electoral Central, etc. Insisteixo, pot semblar una via pràcticament impossible ara, però en algun moment a Escòcia també semblava una via impossible el referèndum pactat. Evidentment que el caràcter democràtic dels anglesos i dels representants dels principals partits espanyols, el nivell de qualitat democràtica no és el mateix, ja ho sabem. Però allà tampoc, malgrat tot, en un determinat moment semblava que era impossible. Jo no ho descartaria i tindria present aquests pros i aquests contres per si mai cal negociar. Finalment, l'última opció, el referèndum unilateral d'independència. Per tant, convocat amb la normativa catalana i d'acord amb la normativa internacional. Quins avantatges? Doncs això que ho deia, però al revés, no? Es pot fer en el moment que es vulgui, en el moment que creguis que és més beneficiós per el que tu vols, que és la independència. A diferència de la DUI, que es pot fer d'un dia per l'altre, un referèndum unilateral s'ha de convocar un cert temps. La DUI pots convocar-lo quan vols i, a més, sense donar gaires pistes a l'adversari. El referèndum, perquè és un instrument democràtic que requereix un debat previ, requereix un cert temps. Per tant, estàs donant unes certes pistes, uns certs avantatges a tot el poder mediàtic i institucional de l'Estat perquè es prepari. Però en tot cas, tu tries el moment. No pot ser immediat, però tu el tries i el moment que creus que pot ser millor. I per tant també el moment que pot ser millor perquè estiguin preparats, això que deia abans, internacionalment per reconèixer o per validar ja des del primer moment els resultats, amb observadors internacionals, amb diputats, eurodiputats, el que sigui. Com que és unilateral, no cal estar sotmès a la normativa electoral espanyola, no cal insistir-hi, ja ho he dit. Igual que una DUI és també un missatge clar, internament i internacionalment. Després d'un referèndum unilateralment, lògicament ha de venir una DUI, si és que no hi ha sigut abans. Perquè aquí hi ha un altre element que també hauríem de comentar, ni que sigui breument. En el full de ruta previst fins ara hi ha el que se'n diu una llei de transitorietat jurídica que formalment és una llei autonòmica, però de fet és un acte de ruptura clar, perquè això és una llei que t'ha de portar a fer una Constitució, és clarament un acte inconstitucional. No cal ser expert, diguem-ne, no?, per veure això. I per tant, en el procés de fer unes eleccions formalment autonòmiques, abans ja hi ha un acte de ruptura que ja declararien inconstitucional, il·legal, tot el que vulgueu. Si tu fas un referèndum unilateral d'independència, pots fer abans formalment una declaració unilateral o la pots fer després veient els resultats. És tu que decideixes. En el sistema que ara tenim hi és una llei que és molt senzilla, quan s'aprovi, si és que s'aprova i s'opta per aquesta via, és una llei que diu que queden en vigor tota la normativa que no contradiu l'actual declaració
l'actual llei, i amb una sèrie d'annexos que diuen algunes normes que ja queden derogades i que diuen, per exemple, si és que es convoca les eleccions, quina és la normativa que es farà servir. Per tant, és una llei que no és una declaració unilateral d'independència formalment, però és que de fet ho és, perquè és un acte de ruptura també. Si es fes un referèndum unilateral d'independència, crec que hauria d'haver de seguida una DUI, perquè en aquests processos sí que un cop has decidit fer el pas, cal fer-ho ràpid. I fer-ho ràpid té avantatges. Jo l'altre dia posava aquest exemple de la barca, van convidar a anar a una barca, no sé si teniu era costum, jo no tinc barca ni segurament tindré mai, però em van convidar a anar-hi i abans d'entrar em van dir capó, no, marejos, justos, molt bé. Una cosa, abans d'entrar, remeia tu l'estona que necessitis, però quan facis el pas, fes-lo, perquè no hi ha cosa pitjor que posar un pas a la barca i un pas al peu i que la barca normalment es va separant amb el teu impuls i la cosa acaba caient. No sé si he anat mai en barca, però has de fer un sol tironet, has de fer-ho de pressa. Aquí també. El dia que decidim, per la via que sigui, fer aquest sol tironet, fer una declaració unilateral o fer el referèndum que vulguem, llavors a totes, amb el sacrifici que calgui. Però un peu a cada banda és bastant segur que anirem a l'aigua. Per tant, de pressa. Un referèndum unilateral que després porti una DUI pot ser un mecanisme de pressa, ràpid. És un mecanisme que ja es va utilitzar fa molts anys a Noruega, el 1905, i és el més utilitzat, el referèndum unilateral, en les últimes dècades en països com Estònia, no Lituània o Letònia que van fer una DUI, però sí Estònia, l'any 91, i altres països que potser no coneixereu, com a Nevis, al Carib, al 98, a Timor Oriental al 99, o aquests potser sí, no? A Montenegro el 2008 i també a Sudan del Sud el 2011, que seria un exemple, Sudan del Sud, d'aquests estats fallits, que malgrat que teòricament són un estat, en la pràctica ja no hi ha domini d'un de sol, sinó de més d'un, i per tant això no és un estat. Tinguem-ho present també. Però ja que he citat Montenegro, tinguem present països com aquest, que és especialment rellevant perquè va ser la primera vegada que la Unió Europea es va implicar en un procés d'autodeterminació dins d'Europa i va fixar un protocol i va fixar que per validar aquest referèndum calia una participació superior al 50% del cens, d'aquí surt aquestes coses del 50% del cens, i en aquell cas concret, un plus de 55% de vots favorables al sí. Però és un precedent històric, perquè la Unió Europea va validar això. La participació va superar el 60%, perquè allà van anar a votar els del no, perquè veien clar que com que estava validat per la Unió Europea, el que decidia allà, diguem-ho així, anava a missa, el que decidien, i els vots a favor de la independència van ser un molt ajustat 55,5%. I ningú va discutir. Quan ve d'un vot, però un vot més és suficient per acceptar-ho. Montenegro, per tant, és un referent. Hi haurien d'altres de països que han fet referèndums i en alguns casos no l'han guanyat, com Canadà, Quebec, o també Escòcia. El van fer i no l'han guanyat de moment, perquè potser n'hi haurà un altre. Un altre avantatge molt important és que un referèndum unilateral, si no pot ser pactat, no hi ha altra via de fer-lo unilateral, pot ser un factor que uneixi tot l'independentisme. Perquè aquí estan decidint només això, no qüestions socials, econòmiques, la llengua, només sí o no la independència. I aquest és, evidentment, crec que un dels avantatges. Pot unir tot l'independentisme perquè no es discuteix cap altra cosa, cap altre model que no sigui això que ens uneix en principi a tots, sí o no, en aquest cas sí a la independència. I finalment la raó que jo crec principal, l'avantatge principal del referèndum unilateral per la independència, ara, en aquests moments i aquí, és que pot ser un punt de trobada, pot ser un punt d'acord, no només a Esquerra Republicana, a Convergència, a tots els independents que hi ha a Junts pel Sí, sinó que podria ser un punt d'acord també amb la CUP.
La CUP portava en el seu programa. Des de sempre ha sigut la seva via preferida. No en descarten d'altres, però aquesta era la seva via preferida. Si d'aquí al setembre hem vist que ara aquí hi ha processos de renovació, convergència, processos també de debat a la CUP, una qüestió de confiança al setembre, que ha anunciat que es presentaria. Una qüestió de confiança, per definició, és plantejar al Parlament si estan d'acord amb un tema essencial del programa de polític. Canviar el full de ruta és un tema essencial. Aquell pot ser un bon moment, pot ser el moment per si s'ha de fer algun canvi. Per tant, si això, aquest referèndum, fos un punt d'acord, un punt de trobada, que la CUP se sentís còmoda amb aquesta reivindicació i a canvi d'això s'ha vist amb altres coses potser no, però es posessin d'acord, ara sí, amb un full de ruta, amb un calendari, amb un final en com culminar aquest procés, evidentment aquest fos un avantatge. Si això servís com a revulsiu per agafar ínfoles i vent de cara, d'anar tots ben infladets, a l'Assemblea, a l'Òmnium, a AMI, a totes les entitats, si això fos un revulsiu, que pot ser-ho, podria ser-ho, per mi aquest seria el seu principal avantatge. Inconvenients del RUI, també n'hi sé veure alguns, i alguns que ja els podeu imaginar, no? Hi hauria força tensió entre la ciutadania, sí, perquè el primer que ens dirien és que això és il·legal. Terrible. Inconstitucional. Tan inconstitucional com la República Espanya. Però la República és inconstitucional i no és antidemocràtica, diria jo. Perquè inconstitucional no sempre és sinònim d'antidemocràtic, tinguem-ho present. I menys a Espanya, que hi ha moltes coses que no hi caben en aquella Constitució. Per tant, ens dirien que és il·legal, sí. Hi hauria tensió, sí. La natural en qualsevol procés, sí. I d'afegida també. I hem de comptar. Hi hauria una certa por, sí. Aquesta por portaria una participació baixa, segurament. Una participació mínima, perquè segurament no anirien a votar els partidaris del no. O bona part dels partidaris del no. Perquè podríem ser capaços d'engrescar alguns partidaris del no. Podria ser. Perquè hi ha gent demòcrata que pot votar que no, però si el convoquen a decidir una cosa tan important sobre el seu país, es pot sentir cridat. Ara, tinguem present les dades. La cosa que sembla més a un referèndum lateral és aquell procés participatiu que va acabar fent. Recordo les dades. 5 milions i mig de cens, una mica menys, però per xifres rodones. Quants van anar a votar? 2.400.000? Això és un 40 i poc %. No arriba ni de tros al 50. Aquest és el principal inconvenient. Si no som capaços de fer veure que ara sí que va de bo, que no és un procés que primer havia de ser un referèndum, després no sé què, un procés que va acabar sent important, jo no ho menystinc, però no va acabar sent decisiu i tothom veia que no seria decisiu perquè per definició era consultiu, era demanar l'opinió. Si ara es fes un referèndum unilateral i sortís, hauríem de fer veure que ara sí. Per tant, tu pots quedar-te a casa, però en un referèndum els vots que es compten són els sís i els nos, i cap més. Per tant, si hi vas, benvingut, vota el que vulguis, però si no hi vas, decidiran igualment per tu. Si fóssim capaços d'aconseguir això, aquest percentatge no fora tan mínim. En les últimes eleccions del 27 de setembre del 2015, el vot independentista, si sumem Junts pel Sí més la CUP, van ser 1.950.000. Cal veure què farien els 100.000 que van votar en aquell moment a Unió Democràtica, cal veure, i cal veure què farien els 360.000 que van votar en aquell moment Catalunya sí que es pot. Però insisteixo, si sumem tots aquests, inclosos també els de Catalunya sí que es pot, sumen 2.400.000. És un 43% del cens. Convencent a tots els de Catalunya sí que es pot, que no sabríem si votarien tots, perquè alguns dirien que és il·legal, i si és legal no, ells el volen pactat, o no sé què el volen, el volen, no sé. 43%. És suficient un 43%? Doncs, bueno, internacionalment és acceptable. Algunes dades només. En les últimes eleccions europees, quan van anar a votar? Un 45%. Amb aquests que he dit abans que no van poder votar,
que era un 4,5%, ja passem del 45%. Hi ha algun parlamentari europeu que quan vagi a Europa li diguin tu no parlis gaire perquè van votar només un 45%, o és il·legítim que tu estiguis aquí perquè només tens un 45%. A unes eleccions europees voten 45% i ningú es queixa. A Irlanda del Nord només van votar el 52% del cens, a Irlanda del Nord, quan van haver de votar. 52% van anar a votar i només van votar a favor de quedar-se, i per això s'han quedat, perquè van votar a favor el 39%. Amb un 39% de vots favorables, com que eren del cens, respecte al cens, perquè hi havia tanta poca participació, amb això van tirar endavant. Aquí tenim més que això. Suïssa i Estats Units, dos últims exemples. A Suïssa, segurament la majoria el tindreu per un país democràtic, no? El que passa que no tothom sap que a Suïssa fins l'any 74 eren democràtics però el 50%, les dones no votaven. I en aquest país, que ja veiem que no són tan democràtics, com alguns potser teníem al cap, a la majoria d'eleccions la participació va del 43 al 49%. Potser perquè en fan masses, no sé. De referèndums i eleccions voten al 43, al 46, en algun cas al 49 a les últimes eleccions, i tothom ho dona per bo, doncs potser aquí, a una participació més baixa, també, si és que hi haguessin totes les garanties per votar. Per tant, que es pogués fer un debat amb el sí, un debat amb el no, com evidentment faria. Un últim exemple, als Estats Units, la majoria de referèndums tenen menys d'un 50% de participació i ningú els qüestiona mai. Menys d'un 50%, en fan molts, Només veiem, abans ens arriben només les eleccions al president, les eleccions al Congrés, al Senat, però hi ha també referèndums cada 2 per 3. La majoria no arriba al 50%, donen per bo. Un últim inconvenient del RUI és que, evidentment, els funcionaris implicats, especialment la policia, tant els Mossos com la policia local, doncs es trobarien entre dues legalitats. Haurien de veure, diguem-ne, a qui creuen, això que deia al principi, si realment hi ha algú que domina el territori, que hi ha sobirania o no. I per tant, si és unilateral, si no és pactat, hi ha aquesta dualitat i per tant, més incertesa. Això formalment es podria resoldre en part si abans de fer el referèndum unilateral es fa una declaració. Si es fa una declaració unilateral d'independència ja hi ha una legalitat. Tu la pots acceptar o no, però com que la nova legalitat ja hi és, que és la catalana, que es anirà formant, ja hi és, per tant, tu has de creure allò i si no creus, diguem-ne, llavors és quan s'ha d'imposar. Per acabar, dues reflexions. Ara ens han proposat que pot ser un canvi en el full de ruta. És molt estrany això, que es facin canvis més o menys precipitats, més o menys sobre la marxa. No és estrany, sinó que és molt freqüent. I fins i tot crec que no és gens dolent canviar, si és que encertes, canviar per millor, clar. I això és el que estem debatent aquí, amb pros i contres. Però el canvi en si és per adaptar-se a noves circumstàncies, és d'intel·ligència, em sembla a mi. Un exemple molt recent que potser els que sou més grans, o més grans igual o més grans que jo, recordareu. El procés de transició espanyola va ser un procés, tal com ens han venut, planificat des del primer moment, per aquesta ment tan brillant del caçador d'elefants, que ho tenia tot planificat, ja des del principi que el rei era el que tenia tot i que van primer balaguejar el Partit Comunista, a les vacances tenim tot pregat, després, què va? Els seus plans inicials ja sabeu quin era mantenir-ho tot més o menys igual, que passa que els seus plans van saltar per l'aire, literalment, quan el Carrero Blanco el van matar, diguem-ne. I després van anar improvisant contínuament, perquè el que volien fer, que una petita reforma, internacionalment no es podia vendre, i internament també hi havia contestacions, cada dia al carrer, moltes. Per tant, van anar improvisant fins a l'últim moment que va sortir una Constitució com la que hi ha ara. Però no era el seu full de ruta inicial dels franquistes, ni dels rupturistes, ni dels aperturistes, ni dels caps. És normal que hi hagi canvis, jo crec que és bo que hi hagi canvis si és per millorar, i això és el que hauríem de decidir, si això que se'ns proposa és bo o no és bo. Perquè els canvis, insisteixo, s'han de donar, ara ja dic més, s'han de donar quan hi ha esdeveniments imprevistos. Quan Rússia va haver aquell cop d'estat, era el moment per repúbliques bàltiques. Quan va haver la guerra a Bòsnia era moment per Eslovènia. Quan hi va haver
una cosa tan curiosa com un president a Txecoslovàquia, a Txèquia, un president filòsof i un altre que era boxejador, perquè la cosa va anar així, i van començar a negociar a veure si es podien posar d'acord Txecoslovàquia, mantenir-se d'acord, i van veure que el filòsof i el boxejador, que això va anar així, diguem-ne, no s'entenien, ves per què, no es devien entendre, ells dos van decidir separar-se. Segurament si no hagués hagut fet personal, aquesta casualitat de dos personatges, diguem-ne, de tan diferent naturalesa, segurament no hagués anat tan accelerat el procés. Hi ha esdeveniments a vegades que s'han de saber agafar el vol i llavors es pot voler canviar. S'ha de canviar, jo crec. I per acabar, diguem-ne, i com a conclusió del que he dit, pros i contres de cada opció, en aquesta pregunta que ens han fet, que diu: vols que l'Assemblea Nacional de Catalunya exigeixi a les institucions catalanes, perquè el que convocarà en tot cas el referèndum seria les institucions catalanes, doncs vols que l'Assemblea exigeixi a les institucions catalanes que convoquin el poble de Catalunya a un referèndum per decidir sobre la independència? Aquesta pregunta, vist tot això, jo, diguem-ne, tot i que veig pros i contres, jo votaré que sí, aquesta pregunta, quan ens ho facin el dia, què és, 15, 16? Tota la setmana que ve. Del 13 al 16. Doncs votaré que sí per diversos motius. Molt resumidament, si és un referèndum, com diu aquí, no diu si és pactat o si és unilateral. Inclou les dues possibilitats, no en descarta cap, no s'autolimita. Per tant, si pot ser pactat, doncs té avantatges, ja ho he dit. Ara, si no hi ha més remei que ser unilateral, doncs serà unilateral. No diu, no fixa una data, no diu ha de ser abans del 18, abans del 23, abans dels 2 mesos, no. Per què? Per això que deia abans, la data és molt important i per tant, en el millor moment que vegi aquí aquells que ho han de decidir, les institucions. A mi aquest em sembla també un gran avantatge. I l'últim, que a mi em sembla que en aquests moments, com us deia abans, això pot ser un revulsiu. Pot ser, depèn de com ho fem. Pot ser un revulsiu per l'independentisme, pel moviment associatiu i també pels partits polítics. Si saben trobar en aquest un punt d'acord, pot ser que inflem veles i anem decidits cap al que ens interessa, que és la independència de Catalunya.